Aquesta bici és una merda. Tu, que és la bici de ma mare, Joder, és que hagués arribat abans caminant. Pues haver anat a peu. Nen, et truquen. He portat una cola i uns donetes. Et segueixen trucant, Tu, ni se t'acudeixi. Què passa? Qui és? Però no és aquell moni amb el que vas estar parlant? Sí. Aquell que està tan bo, tan divertit. Aquell que et posava 2.000, segons em va repetir 2.000 vegades més. Que sí. Què passa? Has descobert que és psicòpata. Va, Pol, explica-m'ho. Pol, porfa. No pararàs, no? No, Pol, explica-m'ho, tio. Està bé, pesada. Doncs no, el man no és cap psicòpata. Està molt bo i té pinta de ser divertit, no sé, d'un tio diferent. 2.001 vegades. Doncs resulta que vam estar xerrant durant hores. Total, la cosa es va anar escalfant fins que, vam passar a les fotos. Sexting, molt bé, bolete. Fins que va arribar la foto, la bomba. Tenia berrugues. Granets, massa pèl. La tenia torta cap a un costat. Què és això? Hòstia. Sí. Està ben dotat. Ben dotat, Marta. Té la polla més gran que he vist en ma vida. I mira que n'he vist unes quantes, Val. Té un tros de polla. Però què passa? Ja no t'agrada per això? No, no et confonguis, clar que m'agrada. Ai, mira, No ho nen, sé. estàs carregat de manies. Ja veus què faràs. Com que què faré? Que el que tocava era que jo li enviés una foto de la meva polla, no? Jo què sé si era el que tocava, però si volies, haver-li enviat. A veure, vaig a explicar-t'ho. Aquí està el problema. Que no tens prou megas al mòbil. Calla, que és sèrio, a veure. La meva polla és més aviat... Petita. Anava a dir normaleta, i què passa de fer el ridícul? Pol, més ridícul que les paranoies que m'estàs explicant i que comparis polles amb pitis és impossible, Ja, creu-me. O sigui, perquè jo m'entengui, m'estàs dient que aquest tio tan intel·ligent et valorarà pel tamany de la teva polla i que per això no penses contestar-li ni a trucades ni a whatsapps, i molt menys quedar amb ell en persona. No ho sé. Quan hem dit 1000 vegades que ens ho hem passat bé amb polles petites, mitjanes i grans. I ara t'estàs adonant de lo infantil que és tot això, no? Joder, Pol. Molt bla bla sobre el tamany i ara em vens amb això? A més, segur que no la tens tan petita. Normaleta. Normaleta. Mira, fes una foto i li envies. Te'n vas als arbustos d'allà i te la fas. Ara. Sí. Així li treus pes a l'assumpte. Se't mors de ganes de quedar amb ell. Això sí, però és que fa rato que no parlo amb ell. Ja envio una foto guarra, no sé. A veure, has sigut tu el que has dit que era el que tocava, no jo. Això sí. Va, Pol, fes-te-la. Fes-te la foto. Selfie polla, Calla. selfie Tu, polla, para, calla, tia, selfie hi ha polla, gent, para, selfie para, polla, para. selfie No pararàs, polla. Volem selfie de polla. Volem Para, selfie de para, polla. para. Volem selfie de polla. Volem selfie de polla. Volem selfie de polla. Pensa que fa fred, Ja veig. Ja? T'odio, tia, en sèrio. Ai, Pol, que faig broma. A més, surt molt mona. Sí. Sí? Va, a més, què més dona? No sé. Va, envia-li. És que em fa corta, tia, en sèrio. Pol, no t'ho pensis, que si t'ho penses molt no ho faràs. Envia-li. Segur que surt mona? Sí que sí, Pol, que és supermona. Va, envia-la, no t'ho pensis. Mira, agafes contacte, enviar i ja està, i ho tens. Va, Vale. Va, mira, Ja voy. Mira, que mira, m'estàs estressant. compartir. Vale, ja està. Ja l'he enviat, tia, pesada. Veus? T'acabo de solucionar la vida. Joder, tia, m'acabes d'arruïnar la vida. Pol, t'estan trucant. Joder. Mira, tant parlar del tamany, si haguessis tingut els dits més petits i no aquestes botifarres, no t'haguessis equivocat a l'enviar la foto. Mira que tenim ara al costat de mar, que és mala sort. No penses contestar, no? Fas bé.
Però mira el costat positiu. Ara, lo del marc et sembla tonteria, que sí? Sex education should be made as simple as A. L'adolescència és una etapa de la vida entre la infantesa i l'etapa adulta que es caracteritza per importants canvis a nivell físic, psicològic i social. Els canvis físics és el que anomenem la pubertat. El seu inici varia molt d'una persona a una altra i es desenvolupa aproximadament entre els 8 i els 16 anys. El que està clar és que aquests canvis li passen a tothom. Al principi ens podem sentir estranyes amb el cos, però és important que mica en mica els anem acceptant. En tots aquests canvis, les hormones tenen un paper important i també tenen un paper amb tot el que té a veure amb les emocions i les relacions. Així que si la vostra vida és una muntanya russa emocional en el que un dia esteu "la vida és fantàstica" o "tot és una merda", benvinguts i benvingudes a l'adolescència. Veiem els canvis físics que podem trobar en els nois. Ens podem trobar que augmenten de talla, que canvien la veu, que augmenta la sudoració i creix el pèl a la cara, al pubis i les aixelles. Els genitals canvien i apareixen les primeres ejaculacions. I per què? Doncs perquè comencem a tenir noves sensacions respecte a la sexualitat i el nostre cos respon a estímuls que abans no responia. Somnis, fantasies, un roce al metro, un contingut així eròtic en alguna cançó, una foto, una carícia, una mirada, un cos... I parlant d'ejaculacions, anem al penis. Oi que amb els nois us preocupa molt això del tamany i la forma del penis? Anem a veure unes imatges. La forma i la mida del penis són diferents en cada noi. Hi han de més llargs, més curts, més estrets, més amples, mirant cap a l'esquerra, mirant cap a la dreta. El que és molt important és que sapiguem que la forma i la mida del penis no té res a veure amb el plaer que podem obtenir i que podem donar. Queda clar? I ara anem als canvis en les noies. També aquí trobem ritmes diferents en el seu desenvolupament. Quins canvis trobem? Augment de talla, augment de la sudoració, aparició de pèl a les aixelles, al pubis, a les cames i també un creixement en els pits, en la vulva i l'aparició de la primera regla o menstruació. La menstruació el que ens indica és que els nostres òrgans sexuals han madurat el suficient per tenir fills o filles si és que en volguessin. I a les noies, respecte al seu cos, què és el que els hi preocupa? El que preocupa són els pits i les vulves. Mireu aquestes imatges. I és que, clar, el que ens passa a les persones és que ens comparem contínuament amb models de bellesa impossibles i homogenis. És que és molt pesat, això. Us imagineu un món ple de cossos iguals? Quin pal·liament. Un moment. El cos, sigui com sigui, és un espai de plaer. I que tinguem cossos diversos és una de les coses més atractives de la sexualitat. Un dels canvis més significatius que es produeixen al final de la pubertat en el cas de tenir vulva és l'arribada de la regla o menstruació. Cada noi és diferent, però aquests canvis es produeixen entre els 10 i els 16 anys. Acostumen a passar uns 2 anys des de que es comencen a desenvolupar els pits fins a l'arribada de la primera regla. L'aparició de la regla és un signe de creixement i maduració dels genitals i també de la secreció de les hormones sexuals femenines. A partir d'aquest moment comença el que s'anomena l'etapa fèrtil en les noies. El cos dona una senyal de que està preparat per la reproducció. En el cas de practicar penetracions vaginals, és important utilitzar un mètode anticonceptiu si és que no ens volem quedar embarassades. Durant la pubertat, la hipòfisi, que és una glàndula que està situada en el nostre cervell i que regula els processos hormonals del nostre cos, allibera hormones que estimulen els ovaris en la producció d'estrògens i progesterona.
que són hormones responsables del nostre creixement. Un altre procés que també està regulat per les hormones que produeixen l'hipòfisi i els ovaris és l'ovulació. 2 setmanes abans de venir la regla, un òvul madur surt de l'ovari i es desplaça per les trompes de Fal·lopi en direcció a l'úter. La part interna de l'úter o matriu està revertida per una capa mucosa que s'anomena endometri. L'endometri, durant el cicle menstrual, va creixent per l'estímul de les hormones que produeixen els ovaris. En aquesta part interna de l'úter s'enganxaria l'òvul en el cas de ser fecundat per un espermatozoide. Si l'òvul no és fecundat, no s'adherirà a les parets de l'úter i serà eliminat a través de la vagina juntament amb les restes de l'endometri. El que coneixem per la regla, el que veiem, són les restes de l'endometri, perquè l'òvul és tan petit que és imperceptible a la vista. A partir d'aquest moment, tot torna a començar i el cicle menstrual es torna a repetir. El temps que passa entre una regla i la següent és el que s'anomena el cicle menstrual. El cicle acostuma a durar entre uns 28 i uns 30 dies, però en cada noia pot variar de 21 a 35. És aconsellable que t'apuntis en un calendari el teu primer dia de regla, i així podràs conèixer com funciona el teu cicle menstrual. Menstruació! El sagnat pot durar entre 3 i 7 dies i la quantitat, molèsties i canvis d'humor són variables en cada noia. N'hi ha que senten molèsties i tenen canvis d'humor i n'hi ha que ni se n'adonen. Si el dolor de la regla és molt intens i t'afecta el teu dia a dia, potser està bé consultar amb algun especialista per veure com pots alleugerar aquest malestar. Durant aquests dies pots utilitzar compreses, tàmpacs o la copa menstrual. Tria l'opció que et doni la gana, amb la que tu estiguis millor. El tampó i la copa menstrual, si estan ben col·locats, no haurien de notar-se. Seguiu les instruccions que estan a les capses. Seguiu les instruccions. El tampó usat el tirem a la brossa com la compresa. I la copa menstrual, un cop l'hem netejada, la tornem a guardar fins la regla següent. Com esteu? Sabeu què venim a fer o no en teniu? Un taller de la sexualitat sobre el cos, no? Un taller de sexualitat sobre el cos. Sobre els estereotips. Algú sap què vol dir estereotip? El que defineix la societat per dir que una persona està bona. Està bona. La societat moltes vegades ens va dient què és el que és desitjable i el que no és desitjable. Llavors, com ho farem? He vingut amb unes revistes que us deixo a tothom per aquí, però el que hauríem de fer és que cadascú de vosaltres retalli tant noies com nois que els hi cridin l'atenció. I ahí lo dejo. Víctor, anem a taller? He trobat diferències, per exemple, en què les dones ja veien més fotos així amb més poca roba que els homes. En aquestes revistes el marquen molt el prototip ideal d'adolescent, de com ha de ser una persona. Les heu retallat per alguna cosa. Necessitaré que em diguéssiu per què ho heu retallat, què és el que esteu veient. Potser he agafat a la Sara Carbonero, perquè és molt guapa de cara. És que, per exemple, he agafat aquesta. Doncs perquè suposo que per la cara i pel cos, i com en tindran menys roba, suposo que t'agrada més. He retallat dones amb poca roba, que són les que cridaven l'atenció. I si veus una persona així, doncs et donen ganes de no sé. Aquesta perquè és un color de cabell peculiar, o sigui, lila. Peculiar. Crida l'atenció, perquè veus que aquest està molt fort, aquesta té moltes curves, està molt prima, té el cabell molt llarg, aquest curt. Es marquen molt els estereotips. I més sent així gent famosa que volen marcar-lo més, perquè la gent s'assembli a ells. Molts, jo crec, i moltes les hem escollit també per la seva forma de vestir, no? O sigui, a mi em crida molt l'atenció com vesteix els nois. He posat el Pelayo perquè a mi m'encanta la moda i és estilista i es vesteix superbé, a mi m'encanta com vesteix i a més és molt guapo i no sé, a mi m'agrada molt. Quin és este tipus?
Ricky Martin. Ai, és Ricky Martin. És que només se li veu el cos. Vols dir perquè l'has retallat? Doncs perquè té bons abdominals i té bon cos. Las abdominals, está ahí marcadito, tableta de chocolate, Ricky Martin invierte mucho tiempo en esa tableta. Era una foto que sortia amb banyador i m'ha cridat l'atenció el seu cos i el seu físic i jo crec que si hagués estat amb roba no l'hagués ficat. Aquesta. Bueno, perquè té la camisa desabrochada, no? No porta roba interior. Escote. T'ha cridat l'atenció. Para bien o para mal? ¿Qué insinúa con la camisa desabrochada? Que tiene mucha calor, que se está asfixiando, ¿no? La estaven en alguna cosa, no? Va de roba. Sí. Tu quan veus aquesta foto, què veus? La noia. No veus la roba. No veus la roba. Vol dir que t'imagines la noia despullada? No. Vale. Llavors, no veus la roba? Però no penses que aquesta roba és bonica. Què és el que penses? Que està bona. Que està bona. Ens estan venent els sostens, però què et diu la imatge? Que et quedaran superbé. Que et quedaran superbé. Que vas a estar muy buena. ¿Sí? Me gustaría tener relación sexual con ella. Con ella. Te està venint sexo. En el cas dels nois, aquí hem vist que, per exemple, quantes noies tenim per aquí que van com o en sostens o superarrapades. I estan venent productes per les noies, però també es ven molt per nois, saps? També per la imatge que dona la dona, saps? Vosaltres sentiu que com a persones humanes d'aquest món hi ha missatges que van dirigits a que heu de ser d'una determinada manera? Sí. I ser prima, guapa, amb curves, amb un bon cul, unes bones tetes. A vegades a la tele ensenyen el mateix que a les revistes, llavors sí que em marquen de com he de ser i si he d'estar prima i tot això. Jo ara, per exemple, m'estic mig obsessionant amb tindre un ventre pla, no sé per què, però sí que m'agradaria tindre'l més. I ara mateix estic bé amb el meu cos, però he estat millor. Missatges que poden rebre els nois. Han d'estar hidrats. Hidrats. O sigui... Matar-se al gimnàs. Matar-se al gimnàs. Has d'estar molt fort, has de tenir el cabell curt. Sí que intento vestir de la manera que a mi m'agradi i que en si també agradi a la gent. Actitud. Segur. Protector. Protector. Valents. Tots els nois són així. No, hi ha pocs així. El Ricky Martin. Ricky Martin, porque se dedica a eso. Moltes vegades nosaltres que intentem assemblar-nos a això. Hi ha alguna cosa que aquesta societat m'està dient ei, el que valorem de les noies és això. I el que valorem dels nois és això. Per les fotos també veiem. Sabeu que les fotos... Bueno, sabeu, és que ho fem. A veure quin és el majo o la maja que se sube una foto a l'Instagram sin haver passat un filtro. Tota la gent que jo segueixo, per exemple, a Instagram, molta gent té un ventre pla i veig els comentaris de les fotos en plan de moltes noies que també volen estar així i jo també vull estar així, no mentiré. Ho intentem per agradar. Fins a on som capaços d'arribar? Jo he vist casos de noies que s'obsessionen molt amb estar primes, deixen de menjar, mengen i ho vomiten, o nois que es maten a fer esport. I jo això també ho trobo una malaltia, que passis 5 hores diàries al gimnàs. Jo crec que n'hi ha més gent fora d'aquests estereotips marcats que dintre. Hi ha molta més gent que, per exemple, no es pot passar el dia al gimnàs perquè ha de treballar, etc. I perquè no tothom es pot permetre un gimnàs, per exemple, o aquestes sessions de bellesa que es fan i totes aquestes noies que marquen aquest estereotip. Clar, això té relació amb la sexualitat. Doncs que si estàs amb aquestes qualitats, la gent et voldrà més per tindre relacions i tot això. Perquè se't fixin en tu, doncs també és com que demanen els requisits que tu estàs demanant, no? Jo sí que em sento condicionada perquè jo quan em fixo en un noi em fixo per com és ell físicament principalment. Busco que tinguin el cabell amb un tupé, per exemple, i que estiguin prims i que siguin guapos. O sigui, que ens fixem en l'exterior de la persona i després ja més en l'interior, però principalment en l'exterior. T'atrau allò que et consideres un model de bellesa i tu et vols assemblar en aquell model de bellesa. Clar, fem el que podem,
tu estàs lluitant per assemblar-te a un model de bellesa concret que és bastant impossible complir-lo tot ell i li estàs demanant a l'altre això. I més molt centrat en el cos. Només estàs parlant de cos, però quan desitgem amb algú busquem personalitat, el tracte. Imagineu-vos, potser Ricky Martin és horroroso. Que aviam, que jo sóc la primera que a mi m'encanta agradar a la gent, però que sí que és veritat que no crec que has d'arribar a certs extrems. Si tu t'agrades a tu mateix, no tens per què canviar. No cal que estiguis superprima per agradar a la gent. Jo com a mínim vaig a buscar lo personal. No m'interessa l'estereotip. No m'interessa el físic. M'interessa el que realment és la persona. Jo, com dic, donde hay chicha y felicidad. Què és una pol·lució nocturna? Anem per parts. Els nois, davant d'estímuls sexuals o eròtics, poden tenir una erecció i, de vegades, sobretot a l'adolescència, pot passar d'una forma involuntària. El penis augmenta de mida i s'endureix a causa de rebre una major afluència de sang en el seu interior. De fet, els nois poden experimentar ereccions en la infantesa per als estímuls en els jocs o en la cura, però a l'adolescència el significat és diferent. Parlem de pol·lució nocturna quan es produeix una ejaculació mentre es dorm. També s'anomena somni humit justament per això. La freqüència de les pol·lucions nocturnes pot ser variable i depèn de molts factors. Pot ser per fantasies, per converses que s'han tingut durant aquell dia, per imatges, per la lectura d'un llibre. Però també podria ser que es produís sense la presència de cap d'aquests factors i que sigui perquè estem a gust. Quan passa, pot ser que el noi es desperti durant l'erecció o pot ser que segueixi dormint i que ni s'enteri. Sembla que hi ha diverses ereccions durant la nit en funció de la fase de son en la que estem. Són ereccions involuntàries. En quant a les primeres ejaculacions, aquestes tenen poca quantitat de semen i acostuma a ser clar. La major part d'elles no contenen esperma i les que en contenen és poc fèrtil. A mesura que els nois avancen en la pubertat, el semen va desenvolupant-se i adopta característiques adultes. S'incrementa la quantitat, s'emblanquineix i aquest cada cop és més fèrtil. Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits. Estem a l'espai de les preguntes i vaig a llegir la primera d'avui. Quan tinc una erecció em fa mal. Què em passa? Quan hi ha una erecció, el que passa és que el prepuci, que és la pell que recobreix el gland, ha de tirar enrere. De vegades aquesta pell és així o com curta, o és una mica estreta, o és poc elàstica, i llavors és quan l'erecció pot fer mal. Jo et recomanaria que anessis al CAP o al CEJAS i que et veiés una persona especialista. En el cas de que sigui això el que et passa, resoldre-ho és molt senzill. És una petita intervenció d'uns minuts i el problema està resolt. A quina edat hem d'anar les noies al ginecòleg? Doncs mira, no hi ha cap edat en concret per anar a les visites ginecològiques, però sempre pots demanar hora, també o al CAP o al CEJAS, sempre que tinguis dubtes sobre, no sé, la teva menstruació, el tema de les relacions sexuals, mètodes anticonceptius... Quan és recomanable anar? És recomanable anar als 3 anys després d'haver iniciat les relacions sexuals. I quan segur que has d'anar és si notes que tens molèsties a les relacions sexuals, tens molts canvis en el cicle menstrual, veus alguna lesió, alguna picor important, aleshores sí que hauries d'anar a que et veiés alguna persona especialista. Si cap d'aquestes situacions és la teva, doncs no cal que hi vagis. Fins quina edat creix el penis? M'han dit que si em masturbo em creixerà més. És veritat? El penis creix més o menys fins als 21 anys, però això també dependrà de quan va ser l'edat de l'inici de la teva pubertat. El que segur que no passa és que la masturbació tingui un efecte sobre la mida del teu penis. Suposo que em preguntes això per tot el tema que té a veure amb que la mida del penis és important i que amb penis més grans donen més plaer les relacions. Tot això oblida-ho, perquè les relacions sexuals no depenen exclusivament de la mida d'un penis. Una persona gaudirà amb tu per tota la globalitat que tu aportes i no per la mida del teu penis. Vinga, anem a la següent. Tinc els pits petits. Això em té molt acomplexada. No m'acosto als nois perquè penso que quan em vegin els meus pits ja no els agradaré.
Què puc fer? En primer lloc, el que pots fer és anar al mirall, mirar-te els pits i intentar veure'ls com una part del teu cos tan bonica com qualsevol altra. Sovint pensem que hem de tenir un cos determinat per agradar-los a les persones i això també moltes vegades ve per totes aquestes imatges dels models de bellesa que ens han posat, de que resulta que hem de ser d'una determinada manera i si no, no agradarem. Les persones no ens agraden només per una part del seu cos, no és que ens agradi algú pels seus pits o pel seu cul o per les seves mans. No veiem a les persones fragmentades, sinó en la seva globalitat. Per tant, totes les noies, tinguin els pits que tinguin, poden agradar, perquè el que agrada és el que transmet la seva persona en la seva globalitat. Crec que hauria d'anar al ginecòleg, però em fa por. M'han dit que fa mal. És veritat? En una visita ginecològica hi ha 3 tipus d'exploracions. Una és la citologia. La citologia permet veure si hi ha infeccions i també prevenir el càncer del coll de l'úter. Per la citologia s'utilitza l'espèculum. L'espèculum s'introdueix dins la vagina per observar el seu estat i veure el coll de l'úter. Després s'agafa el turundà. El turundà és com si fos el palet de les orelles, però és més gran. I d'allà s'agafa una mostra de flux del coll de l'úter. La segona prova que es fa és el tacte vaginal. I el tacte vaginal ens serveix per mirar l'estat de l'úter i dels ovaris. I la tercera prova que es fa és l'exploració dels pits. Cap d'aquestes proves t'hauria de fer mal, perquè les persones especialistes acostumen a no fer res fins que tu no estiguis tranquil·la. En el cas de que sí que et fes mal, para-ho, perquè alguna cosa no va bé i ho han de saber. Diu, si m'introdueixo els dits a la vagina, perdo la virginitat? A veure, suposo que em fas aquesta pregunta en referència a l'himen. L'himen és una membrana que està a l'inici de la vagina. Algunes noies la tenen des de que neixen i altres noies neixen directament sense himen. Durant molt de temps s'ha dit que l'existència de l'himen el que demostrava és que la dona no havia tingut relacions sexuals amb penetració. Tot i així, la funció de l'himen no és aquesta. La funció de l'himen és protegir a les nenes de les infeccions fins que el seu òrgan genital acabi de madurar. Si tu t'introdueixes els dits a la vagina, pot ser que contribueixes a que l'himen es desprengui, però també pot ser que hagis nascut sense himen. L'himen també es pot desprendre fent esport, en una relació amb penetració, amb la introducció d'un tàmpax. No és possible trobar proves físiques de la virginitat en totes les noies, perquè si una noia és verge o no, només ho sap ella, perquè només ella sap el que ha fet i el que no ha fet. Tens alguna pregunta sobre sexualitat per fer-nos? Contacta amb nosaltres a través de les xarxes socials d'Home i Goig o del telèfon, mail o WhatsApp del Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat.